va ser a l'Escola d'Estiu de València el 1976. No havia ni nascut. I València es va convertir, en aquell moment, en aquells anys, es va convertir en un lloc on hi havia un molt potent Institut Valencià de les Dones, i que va fer moltíssima feina, i on la coeducació va ser un tema molt important. Després, efectivament, hi ha hagut com uns anys que no se sap què ha passat. Hi ha hagut com una mena de reserva. Però jo crec que la llavors estava posada a València, està tornant a interessar-se per aquest tema, perquè ja us dic, almenys, pel que fa referència a la meva experiència, doncs estic contínuament venint i contínuament tenint consultes des de persones de València que volen fer tesis, que volen fer treballs, o sigui que felicitats. I espero que efectivament pugueu ressorgir a València i retrobar aquell moment tan creatiu sobre temes de la igualtat que es va tenir a l'època d'això, als anys 70 i 80. Mireu, això no tindré temps de posar-ho, em sembla, perquè tenim molt poc temps, però només us ho he posat, no sé si ho veureu, però perquè veiéssiu la web. Jo treballo en un grup a Barcelona que es diu Coeducació. No sé si es veu prou bé. Però ho teniu aquí. Coeducació. No és coeducació, sinó coeducació.com. Us dono aquesta web perquè allà tenim molts materials, contes no sexistes, treballs, materials teòrics, articles i vídeos també. De manera que, si voleu anar a buscar material, allà podeu trobar moltes coses. I també, si ens envieu treballs que feu aquí, sigui d'anàlisi, sigui vídeos, sigui experiments, el que sigui, normalment ho pengem a la web. Està en català, però també hi ha text en castellà, en anglès, i això no és problema. Podeu enviar i nosaltres ens ho enviem, i si considerem que van a la línia adequada, doncs també ho posem, perquè per convertir-ho una mica en una plataforma de trobada i de facilitar material. D'acord? Bé, mireu, molt en la línia del que us ha dit la Mercedes fins ara. Però jo volia potser referir-me a alguns altres aspectes, per no repetir el mateix, no? I perquè tenim poc temps i he de fer-ho d'una manera molt sintètica. Jo us volia parlar de tot el que hem d'anar descobrint, efectivament, de desigualtat. No us parlaré dels llibres, això ho farà l'Anna més tard, perquè no hi ha temps i cada una ha de trobar un trosset, sinó d'un altre aspecte, que és aquest aspecte de currículum ocult, amagat, que no en som conscients i transmetem. I que no n'hi ha prou amb un canvi d'idees, amb un canvi mental. Podem fer una gran classe explicant les desigualtats, però si després no hem canviat les nostres actituds, no serveix de res. Per què? Perquè realment les persones no actuem amb la racionalitat, ens serveix la racionalitat, però actuem des d'una altra part del nostre cervell, habitualment, que és, podríem dir, tota una part que pot arribar a ser conscient quan la fem conscient, però si no ens hi fixem, ho fem rutinàriament, que és el que en diem els hàbits. Treballar des dels hàbits, en general. De manera que quan m'hi fixo, sé que estic parlant en català, però si no, doncs em surt i ja està. Per tant, com això, moltíssimes coses. Quasi tot el que fem està en el nostre disc dur i ho fem sense ser conscients de què és exactament el que fem ni les conseqüències que té. Llavors, hi ha una part de la coeducació que és canviar allò que és explícit. En gran part és on ja s'ha treballat. Per exemple, han canviat les lleis, han canviat moltes coses estan en les lleis i no es compleixen, la majoria, perquè era la llei
del 2004 i en la llei del 2007 ja hi havia tota una manera de treballar en coeducació, tota la violència de gènere i la d'igualtat, les lleis estatals, doncs en canvi realment no s'està fent. Però, per tant, també en el pla, podríem dir, conscient, hem de treballar perquè les coses que s'han acordat es facin. Però hem de treballar quasi més encara en el pla no conscient, en el pla de saber allò que se'ns escapa. Jo he explicat moltes vegades que vaig començar fa 40 anys amb el tema de la coeducació, per tant ja veieu fa molts anys, i que m'ha costat molt anar progressant i que segur que encara queda molt. Quan ja feia ben bé 10 anys que treballava en coeducació, que n'havia parlat, que havia escrit, que havia investigat, un bon dia jo estava amb un nebot i una neboda meus i li vaig dir a la nena, per favor, pots parar a la taula? I de cop i volta em vaig adonar perquè li estic dient a ella. I feia molts anys que jo treballava en coeducació, però el que em sortia era el meu disc dur de nena que, de petita, la meva mare, nena, para a la taula, i mai li tocava el nen. Per tant, això era cosa de nena. Enteneu? Per tant, jo podia haver fet un gran discurs sobre la igualtat, però quan després jo deia venia, va a la taula, i no li deia amb el Pau, doncs estava clar que estava reproduint el mateix esquema. I com aquest exemple us ho podrien explicar d'altres de personals, va passar també amb els meus alumnes de la universitat. Un dia estava pensant qui podria ajudar-me per una recerca i mentalment vaig anar repassant els nois del curs. I quan em vaig trobar cap que m'agradés vaig pensar en les noies i em vaig donar compte del que estava fent. Enteneu? Per tant, hem de descobrir allò que fem inconscientment i que reprodueix. Perquè si no, no aconseguirem canviar. Però cal fer-ho sense angoixar-se i amb mètode. Perquè si no, he vist ja moltes mestres, sobretot, que de cop i volta quan se n'adonen com pot ser que jo faci això? I llavors és com una mica, es torna com una mica una cosa angoixant, una cosa obsessiva, que acabes culpabilitzant-te. Mai no s'ha de culpabilitzar ningú. Tenim la cultura que se'ns ha transmès, androcèntrica i patriarcal. Això no té ningú la culpa. En tot cas, som responsables d'allò que deixarem, d'allò que nosaltres fem amb aquesta cultura, de com la transformem perquè sigui d'una altra manera, que ens sembla més beneficiosa. Per tant, això és molt important que ho tingueu present. Quan veig una mestra que va amb un grup de mestres, homes o dones, i els diu no, perquè esteu parlant en masculí. Ella no ho sap, però fa el pitjor que pot fer. Per què? Perquè aquest grup, la majoria diran que pesada, ja ve que ella tan pesada, millor que marxem. O bé, és això del feminisme, barrera. I a partir d'aquí ja no s'avança més, ja hem construït una barrera. Per tant, tingueu present que l'acusació mai. En tot cas, demostrar coses i que treguin les conseqüències. I, si pot ser, avançar en col·lectiu. És millor avançar un pas 10 persones que 10 passos una persona. Perquè 10 passos una persona es fa vulnerable i els altres construeixen, pot ser que construeixin resistències. Mentre que si 10 persones fan un pas, doncs pot ser que l'endemà en passin 2 i l'altre endemà 3 i avançaran en conjunt. Per tant, fins i tot si vosaltres veieu coses que no us agraden massa, però no heu d'acusar mai a ningú ni dir escolta, això canvia o perquè ja us dic que més aviat sol ser contraproduent. Us estic parlant des de l'experiència, això no ho sabia jo quan vaig començar i segurament no us ho havia dit, perquè també anava amb l'empenta d'això s'ha de canviar, però al cap de molts anys et dones compte del que funciona i del que no funciona. Bé, anem per tant a parlar d'aquestes coses que hem d'anar descobrint, perquè són molt importants per la transmissió dels gèneres, per com es transmeten els gèneres i per com eduquem a nens i nenes, com construïm
la personalitat, tota aquesta part inconscient dels nens i de les nenes. Un cop la tenim construïda, molt difícil canviar-la. Un cop la tenim construïda, podem canviar alguna coseta, però ja l'escultura està feta. Per tant, és molt important des del moment del naixement. I aquí les mares tenen un paper clau, i pares. Un paper clau, perquè aquí comencen les discriminacions. Però no començaré pels pares i mares, sinó que començaré per dels patis, perquè en algun moment hi havia interès d'aquest grup per parlar dels patis. Els patis de les escoles. Mireu, és molt important que observeu els patis. Si sou mestres, si sou mares, pares, mestres, aneu a observar els patis. Passa una cosa que el professorat no veu. M'he arribat a trobar, l'any passat vaig fer una conferència sobre això amb 11 escoles a Barcelona. I quan els deien no, quan els deia el professorat, encara us deia no. I com que era l'hora de la classe, doncs jo deia, anem a mirar-ho. I anàvem a mirar-ho. I no s'ho podien creure, però era així. Què és el que veiem? Doncs els nens, sobretot els grans, ocupen el centre del pati i juguen, fan esports. I les nenes, els nens petits, a vegades els petits tenen patis a part, però si no, i les nenes en tot cas, estan al voltant. I s'ho miren. I alguna vegada parlen entre elles, seuen, es posen en un raconet i mentrestant els nens juguen. Jo d'això em vaig adonar al final dels 8 anys. Però no havia vist la profunditat fins que vaig ser regidora d'Educació a Barcelona. Perquè llavors vaig veure totes les escoles, totes les públiques i moltes de concertades. I què em vaig donar compte? Esclar, és que no és que els nens imposin el seu joc, és que s'han transformat els patis de manera que ja no hi ha jardins, s'han transformat en pistes d'esport. Sortiu aquí fora. El primer que he vist a l'arribar a l'institut. No hi ha un sol arbre, almenys jo no l'he vist, potser n'hi ha algun de manera. Jo no l'he vist. Què he vist? Ciment, filferros, valles filferrades, com una presó, i una pista d'esports. Clar, si resulta que fins i tot el disseny del pati ha anat en aquest sentit, ha anat en el sentit que allò que és important és l'esport. I quin esport? Fonamentalment el futbol i el baloncesto com a molt. És a dir, uns esports, futbol, el futbol de seguida us ho explicaré. El futbol és, benvingut sigui, la nostra manera moderna de que els homes es puguin enfrontar sense matar-se. Per sort hem trobat una manera de que s'enfrontin sense arribar al sang, una vegada hi arriben, però gaire, diguéssim molt menys que si realment anessin al camp de batalla. Per tant, jo que vaig estar molt temps contra l'accés al futbol i tot això, al final vaig dir, no, que segueixin amb el futbol, perquè evidentment costa més diners, evidentment ho omple tot, però, esclar, és que si no seria una guerra de veritat. De fet, els grecs ja paraven la guerra tant en tant i se'n anaven als Jocs Olímpics. I, doncs era una altra manera de seguir la guerra, però és veritat que més dolorosa per tothom, sobretot perquè aquella època es mataven sobretot ells, però les dones també acostumen a fer, sobretot a les guerres mundials. Bé, per tant, resulta que, esclar, què és el que hem posat en les escoles i els instituts? Camps d'esports, o l'enfrontament. I qui són els que s'han d'enfrontar? Els nens. Per tant, les noies estan excloses, no en tenen lloc. Mireu-vos, perquè veureu que les escoles ara són així. I, a més, contentes, perquè
recordo que jo era regidora un dia visitant una escola de l'Ajuntament. Aquí hi havia uns arbres centenaris, però mira, els hem tallat i hem fet una pista. I jo vaig dir, doncs mira, perquè encara jo no havia arribat, perquè si no, segurament quedava on jo tallat els arbres. Resulta que després, sé perfectament, perquè ho he parlat amb gent, que els pares que duen escoles privades i concertades moltes vegades trien perquè ai, que és bonic el jardí. Però en canvi, a les públiques, fora els arbres, fora les plantes, fora tot. Una pista. Fixeu-vos, estem en una societat més androcèntrica que mai. És veritat que és una societat en la qual les dones comencem a tenir accés, o encara anem tenint més, accés al món del públic. És a dir, la igualtat, avançat la igualtat en el sentit de la igualtat de sexe. Ser dona no t'exclou de ser professora d'universitat. Fa 50 anys t'exclouries. Ser dona no t'exclou de ser alcaldessa de València. No totes les dones sí que ho voldrien. Però bueno, l'alcaldessa de Barcelona, que a mi m'agrada molt, l'alcaldessa de Madrid, que també m'agrada molt. Cadascú li agradarà el que li agradi. Però en tot cas, ser dona ja no exclou, quan això li exclou sempre. Ara, significa això que estem transformant el món d'acord amb el que les dones volem? No. El món és més androcèntric que mai. Ara aquests dies he fet una conferència a Barcelona, a l'Ajuntament, sobre la ciutat de les dones, em van demanar, no? Com seria la ciutat de les dones? És un tema que no està gaire treballat encara. Estem començant, no jo, que no soc experta, però hi ha dones que estan treballant. Però quan ho vaig mirar, doncs esclar, penses, la ciutat antiga era una ciutat, no tan antiga, però era petita, les criatures jugaven al carrer. Els veïns i veïnes sortien amb una cadira a xerrar al carrer al vespre. La gent gran seia en bancs i xerrava. Tot això s'ha acabat. Això s'ha acabat. Els carrers són els cotxes. Els carrers són els cotxes. I jo no sé València. A Barcelona cada vegada és més difícil passejar. Jo vaig al centre i les bicicletes ens han acabat de terroritzar. Sí, perquè abans mira a baix i a dalt, i tu sabies que si anaves per dalt de la vorera, doncs no passaria res. No, ara la bicicleta no pot anar. O sigui, fora els vianants, fora les persones que caminen. I les dones caminen més que els homes, perquè tots els estudis demostren que les dones utilitzen més els transports públics i el caminar. Els homes van més en cotxe. La ciutat és cada vegada més masculina, doncs sí, es dedica més en aquest tipus de coses. Però de la mateixa manera que els patis de les escoles s'han anat transformant. Abans hi havia un tros de jardí on les nenes jugaven al corro a la patata o al materila, i no sé què jugaria a València, però aquests jocs de nenes. Ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Bé, parlem de transformar els patis. Parlem de cap on ha d'anar la col·locació. Clar, davant d'un pati que és tan androcèntric que resulta que el propi disseny ja està pensat només per una activitat masculina, com el transformem? Què dieu que s'ha de fer? Plantar arbres. Plantar arbres. Plantar arbres. Sí senyora, ho vaig intentar, efectivament. Vaig fer un projecte a Barcelona que era recuperem els jardins escolars. En vam recuperar potser 8 o 10, un trosset. Les criatures estaven supercontentes, sobretot les petites, perquè tenien un lloc de terra per rascar. Les mestres també, mira, ara tenim aquestes plantetes. Han passat 10 anys, ja no hi són. Ja no hi són. Per què? Perquè fins i tot una altra regidor va dir, estàs boja? Ara resulta que, esclar, si tornem a posar terra, doncs s'embruten molt més les aules. Per tant, res, o sigui, ciment. Clar, també vaig descobrir que hi havia 0 euros pels patis escolars, pel manteniment dels patis escolars. 11 euros per metre quadrat per manteniment de museus. Això, l'Ajuntament de Barcelona, de nou, aquí no sé.
0 euros per manteniment de patis escolars. I a sobre cal obrir-los el dissabte i diumenge perquè els pares aprofitin la pista. Va, això no pot ser. Això no pot ser. Les escritures de tots. Per què no van a les empreses a jugar i a demanar que facin... Enteneu? O sigui, clar, tot es posa al servei dels poderosos. I els poderosos són els homes i els homes de l'edat mitjana, en general. Per tant, ho hem transformat. I hem transformat la nostra manera de pensar. Veiem normal que tot ho invadeixi els nois, el futbol, els esports. Jo estic a favor que hi hagi esports i hi hagi futbol. No que ho invadeixin tot i el més desaparegui. Per tant, evidentment que hem de plantar arbres. Però què més hem de fer? Què hem de fer amb les nenes que estan als racons? Que juguin soles a part? Què? Guardes cabals i que hi hagi altres espais per a fer altres jocs, xiquets i xiquetes, pense jo. Molt bé, per tant, primera feina. Les xiquetes juguen en els tics? Fomentar que les xiquetes també... Que juguin amb els xics. Molt bé, si volen. Que no s'exclouen elles mateixes. A veure, aquí hi ha diverses coses. Aquí hi ha diverses coses. Primera, en general, els nens petits que juguen a foc, els nens no. Si tu els ajuntes, els nois diran, aquesta és verinosa. I elles rebran patades, rebran cops, i l'endemà diran, no vull jugar amb això. Per tant, fixeu-vos, si volem la integració de nois i noies en els espais d'esport, doncs primer hem de preparar les noies perquè estiguin al nivell. I llavors les podem integrar si volen. Amb això haurem aconseguit la igualtat? No, per què no? Perquè hi ha coses que els interessen més a les noies. Perquè hi ha coses que els interessen més a les noies. Què passa? Que quan les noies els dius que els interessa, no saben gaire què li diu. Per quina raó? Perquè com que les coses que són pròpies de gènere femení, que han considerat pròpies de gènere femení al llarg de la història, no s'han considerat valuoses, nosaltres mateixes no les valorem. Per tant, quins són ara els jocs de les noies? Us dic que abans hi havia una mica més això, perquè hi havia una sèrie de jocs típics de les nenes. Ara, les gomes, alguna cosa, però tenim feina per identificar jocs de noies. Tenim feina. Perquè s'ha centralitzat tant que ha desaparegut el joc femení com a tal. S'ha centralitzat tant en el sembla que si les noies s'incorporen al futbol ja està resolt. Però si les noies s'incorporen al futbol i prou, el que hem fet és la masculinització de tota la societat. I això tens problemes? Ningú farà el dinar, Ningú farà fills, I així. Fareu? Bé, per tant resulta que necessitem identificar allò que interessa a les noies i deixar espais perquè ho puguin fer. Amb això haurem acabat el procés? No, què faltarà? Jo considero que hi ha que treballar, el que saber què els interessa a les xiquetes, recuperar coses que ha sigut de xiquetes no fa molt de temps. I aleshores hi ha uns espais diferenciats en el pati, això és una qüestió. Jo vaig llegir en algun lloc, i no recordo a on, però era un centre educatiu, el que havien de fer era regular l'espai central del pati. Els dies se podia gastar per a jugar al futbol i els dies per jugar a altres coses. Amb la qual cosa les xiquetes podien entrar a jugar, perquè no estan tan boles. Jo he vist encara, siguen treballant encara aquí, vull dir, no tens que no treballa, però que jugaven a les gomes, això que se dobles, no dobles, als sambores, a mi històries que els agradava. I aleshores, potenciar que els xiquets que els agrada puguen fer sense que se vulgui ningú d'ells, s'ha de fer un treball a l'aula de coeducació. És una pincelada. No, està bé. O sigui, fixeu-vos els passos, que generalment han d'anar en aquest ordre. A vegades poden fer més ràpid, a vegades més lents. Hi ha un primer pas que és que les noies puguin jugar a les coses que juguen els nois, que són les valorades.
Hi ha un segon pas que és, bueno, però hi havia altres coses que interessaven a les noies. Redescobrim el que interessava a les noies. I un cop ho redescobrim, li donem un espai. Li donem un espai i una valoració, perquè si no ho valorem, elles mateixes pensaran que allò no val res. I una vegada que tenim un espai i a les noies jugant, les xiquetes jugant en aquest espai, hem de fer que els nois s'incorporin, els xiquets s'incorporin també en aquest espai. Sí. Yo pienso también que yo considero también que a los profesores y a las profesoras también hay que incluirles en ese reconocimiento del juego de las niñas y de los niños, porque también el personal docente es el que dirige muchas veces los juegos o también los impide. Y yo creo que a las niñas y a los niños hay que dejar de ser niñas y hay que dejar de ser niños, ¿no? Porque muchas veces cuando salen al patio, la pelota se le da a un niño, es el encargado de sacar la pelota al patio. Pues ahora no vamos a sacar la pelota al patio porque os peleáis, os pegáis, pero son niños y niñas, también tienen que gestionar sus conflictos y también tienen que vivir y tienen que experimentar. Y muchas veces también los profesores y las profesoras también les cortan las alas a las criaturas. Bé, tot això ens duraria per moltíssima estona parlar-ne, No tenim tanta i no puc entrar-hi a fons. Però et diré, primera cosa, efectivament és el professorat el que ha de canviar les normes. Per què? Pensem que és espontaneïtat dels nois i les noies, però no és espontaneïtat, porque ya os he dicho antes, es que lo que he visto es que el terreno está marcado. Es decir, si tú has puesto ya unas porterías y has puesto el campo de fútbol, la pista, bueno, pues esto es nuestro, ¿cómo nos van a dejar jugar? ¿Entiendes? No es espontáneo. En su cabeza les hemos metido ya un orden, que es un orden androcéntrico. A los 3 años aproximadamente tenemos ya a los niños y las niñas la conciencia de su género. Yo soy niño, yo soy niña, ella es una niña. Una conciencia de género que no viene tanto derivada de la visión de los genitales, porque además ahora hay muchos niños y niñas que no tienen manos y que por lo tanto no ven la diferencia anatómica, sino que vienen derivados de yo voy de rosa, para los colores. Yo juego con muñecas, es decir, los signos externos, que son los que la sociedad les acredita. ¿Verdad? Entonces, no solo han adquirido a los 3 años, entre 3 y 4 lo demuestran, no solo han adquirido el concepto de yo soy niño, yo soy niña, sino de la jerarquía de género. Es decir, tienen ya una serie de expresiones que demuestran que creen que ser hombre es superior a ser mujer. Ay, perdón, que quería que vean claro, no sé si... No, que ser hombre es superior a ser mujer. Y los niños tienen mucho cuidado de decir, oye, no, hemos visto casos, por ejemplo, un ejemplito que lo podéis ver porque ahora estamos trabajando en el 3, por fin. Te digo este ejemplo. Estamos trabajando en el 03. Un niño y una niña de 3 añitos. Les damos un juguetito igual, pero uno rosa y el otro azul. El rosa al niño y el azul a la niña. La niña juega, no pasa nada. El niño lo tira y llora, porque le hemos ofendido. Porque le hemos considerado una niña, y eso es una vergüenza para él. ¿Entendéis? Entonces, voy a terminar rápidamente porque no me da tiempo para más. Mirad, ya muy sintéticamente. Respecto a los patios, estamos trabajando en formas para transformarlos, en maneras de transformarlos. Pero esto tiene que ser el profesorado que lo asuma. Nosotros podemos aconsejar. En el grupo nuestro hemos trabajado y hemos colaborado con escuelas para diseñar patios de tamaño. Pero refiriéndome a algo más comentar, simplemente que nosotros nos segunda lectura, pero muy gracioso. Patios sin pelotas, es decir, los días de patios sin pelotas.
Entonces, quitar la pelota marca mucho ese cambio. Muchísimo. Bueno, no sé si conoces, yo escribí un libro con una compañera que se llama Valores Fuera. No sé si lo conoces. El libro que tenía 10 años, o sea que Valores Fuera. Precisamente por eso. Ahora, no se trata de impedir que haya un valor. Se trata de regular que haya un valor, que haya una muñeca. ¿Entendéis? Y que niños y niñas puedan jugar en igualdad al balón y a la muñeca. Y cuando cambiamos la muñeca o la goma o la cuerda o lo que sea, de la misma manera que a la niña la tenemos primero que separada, prepararla para jugar al fútbol, al niño le tenemos que preparar para jugar a la muñeca. Porque si no, lo que hace es destrozarla. Porque que se han creído darle a mí la muñeca. Pues hay que volver a despertar su ternura. De una manera muy sintética, porque no tenemos más tiempo. Seguimos educando, seguimos transmitiendo a las nuevas generaciones unos estereotipos de género que corresponden a sociedades del pasado. Entonces, estos estereotipos de género hoy no solo nos sirven, sino que son dañinos. En el caso de las mujeres, este estereotipo lo hemos abierto un poco más. El estereotipo es como, el género es como un corsé que les ponemos. Si eres un niño tienes que trabajar, comportarte así, ser así. Si eres una niña, otro corsé diferente, tienes que ser así, tienes que comportarte así. Bueno, estos corsés les oprimen, les quitan la libertad y los mutilan, tanto a los niños, más a los niños que a las niñas. ¿Por qué razón? Porque en las niñas hemos ido abriendo el modelo y hoy, pues, una puede ser alcaldesa de Valencia incluso. Mientras que en los niños resulta que seguimos teniendo modelo muy cerrado. Hay una cosa que se está hablando estos días que es muy interesante. Empieza a haber casas de modas infantiles que están haciendo vestidos unisex. Pero claro, ¿con qué se encuentran? No hay ningún problema para poner a las niñas pantalones del color que sea, negros de elefante. Pero ¿ponemos un vestido rosa a un niño? ¿Entendés? La transformación del género masculino está mucho más atrasada. Y por lo tanto, este género masculino es mucho más dañino. ¿Por qué? Porque corresponde a una etapa que hoy no tiene mucho sentido. Precisamente por esto nos encontramos cada vez más con criaturas transgénero, que no aceptan el género que se les ha dado en función de su sexo. Porque no tiene sentido, no está la necesidad. Cuando había un lobo merodeando por allí, alguien tenía que armarse de valor y salir a pelear por el lobo. Pero se acabaron los lobos. Tenemos lobos de muchos tipos, pero ya no sirve salir así a darle palos, ¿verdad que no? Entonces, claro, los niños exigirles una masculinidad fuerte, dura, capaz de enfrentarse, valiente, no tiene sentido. Porque además, a cambio de esto, lo que hacemos es impedir el desarrollo de su ternura, de su sensibilidad, de su capacidad de entrega, de emoción tierna. No es que les impidamos emociones, hay muchas emociones que se las estamos fomentando. La emoción del ganador. ¡Vamos a ganar! Fantástico. Pero eso, al lado que hay esto, le estamos impidiendo que lloren. Tú no vas a llorar, los niños no lloran, continúan las escuelas. A los 3-4 años, cuando el pobre crío está emocionado, se le salta la lagrimita, tú no. Corta. Yo eso. Tanto luego no puedo emocionarme por cosas que me hagan débil, que me hagan... Tú a lo tuyo. Una frase constante entre los niños. Tú a lo tuyo. Entonces esto, no lo voy a desarrollar ahora, pero lo que os digo, porque esto le da muchas vueltas, y lo tenéis en los libros si os interesa, pues es hoy motivo de muerte para los hombres. No exagero. Hablo a partir de los datos de muertes, de los datos de función. Es decir, empiezan a morir más niños a partir de los 2 años, más niños que niñas, y
sobre todo en las edades jóvenes de la vida, entre los 15 y los 30, pues hay sobre los 20 años mueren, hoy en España, por cada mujer de esta edad que mueren 3 hombres. Y mueren no de enfermedades, sino que mueren de suicidios, de accidentes, de drogas, de homicidios y de deportes de riesgo. Estas son las 5 causas de muerte en los jóvenes, en los hombres jóvenes. O sea, que hoy tenemos una masculinidad totalmente negativa para los hombres en primer lugar, y en segundo lugar para las mujeres. Efectivamente esto se traduce en violencia de género. La violencia la inculcamos como una necesidad en los niños. Y luego, por supuesto, luego cada niño, cada persona, con lo que se le ha transmitido, hace lo que puede, lo que le sale, lo que puede, no todos son iguales como todas las mujeres. Pero estas son las pautas que la sociedad les da. Entonces, por su propio interés, tenemos que cambiar el modelo masculino, como estamos cambiando el femenino. Una última cosa, porque no tengo más tiempo. Mirad, uno de los problemas mayores que tenemos es el siguiente. Tradicionalmente, la inculcación de las pautas de género, de hombre y de mujer, se han hecho por una vía casi dolorosa, de represión y de dolor. A las niñas, pues impidiéndoles desarrollarse en muchos aspectos. No, tú no puedes tener bicicleta, tú tienes que fregar la vajilla, tú tienes tantas cosas. A ti te cortamos el clítoris, en los casos que preocupan. Era una manera de que la niña aprendiera a sufrir y a callarse y a aceptar lo que va a ser su vida, su papel. A los niños al revés. Hay muchas culturas que tienen, digamos, una serie de ritos de traspaso en los niños. Para cuando tienen que pasar a ser hombres, pues se les hace una serie de pruebas, que son muchas veces también dolorosas, tienen que demostrar. Y si no demuestran ser fuertes, se desvergüenzan. Bueno, claro, esto ha hecho que, mucha gente, casi siempre, pues la gente se formara como le tocaba, porque no había otro remedio y porque las sanciones eran muy duras. Pero, de alguna manera, pues las personas muy fuertes podían luchar contra estos modelos, ¿no? Podías sublevarte, ¿no? Pues en mi generación ya, y antes también, algunas niñas pues decían, yo no, esto no, yo quiero lo otro. Bueno, hoy se hace de otra manera muy diferente. El que las niñas acepten su papel y los hombres y los niños acepten su papel no se hace a través de la represión y del sufrimiento, sino de la seducción. Y esto es mucho más difícil de combatir. Mira qué guapa vas a estar si eres así de delgada, si eres así de mona vestidita con un traje de princesa, si te maquillamos, te ponemos los ojos, te ponen... Mira qué guapísima vas a estar. Y los padres y madres, ¡qué guapa! La niña, pues, encantada porque sería la del caso. Por lo tanto, la manera que le hagan caso en el futuro va a ser esa. ¿Ves? Mucho más difícil luchar contra esto, porque yo me encuentro muchas veces cuando tengo una educación joven, pero oye chica, ¿qué pasa si nos ponemos los pantalones hasta aquí? Pues esto no es bonito, pues es lo que a mí me gusta, lo que me da la gana, es mi libertad. Antes era la represión. Contra la represión puedes luchar, contra la seducción es más difícil. Y en los chicos lo mismo. Ya no es tú que te vas a enfrentar porque tienes que enfrentarte a los moros, como era en este país, ¿no? Y darles de palos y te van a ver la cabeza probablemente, ¿no? Cosa durísima, pero eso se les exigía. No, ahora pues vas a tener una moto tremenda, vas a poder correr y ser el mayor campeón y... ¿Cómo luchas contra